Ribes ha començat un parell de setmanes d'obres que afectaran a la carretera de Batalla i diferents vies del centre del poble. Concretament, des d'aquest dimarts s'està actuant als carrers Bonavista i Balandrau i als passejos Taga i Saida amb una renovació de l'asfalt. Són vies que suporten molt de trànsit i on calia actuar-hi. La part de la carretera s'ha d'acabar aquest mateix divendres. Iniciem obres el 14, acabem el 17. Hi haurà trams de mobilitat tallada a Ribes i, per tant, doncs, s'han avisat ja tots els veïns que no podran aparcar en els carrers doncs, pertinents que s'està desenvolupant l'obra i esperem causar les menors incidències possibles, però sí que és cert doncs, que ara és una moguda important, però és una obra que serà agraïda. A banda de fer aquestes actuacions, es farà també un arranjament de voreres en els punts que estiguin més danyats per millorar la seguretat i el desplaçament. L'altre punt on s'actua és a la carretera de Batet, en dos dels 3 quilòmetres que té. Unes obres que també han d'estar abans de Sant Joan. Abans de Sant Joan està tot acabat, és a dir, nosaltres hem indicat que al mig del poble hi ha l'arranjament a partir de, és del dia 14, en principi fins al 17, ha de restar tot acabat, els carrers tornats a pintar i tot llest perquè els cotxes ja hi puguin tornar a circular de forma ordinària i la carretera de Batet inicia a partir del dia 20 i 21 de juny i per tant doncs, per Sant Joan ho hem de tenir tot enllestit. Les obres tenen un cost que ronda els 70 i 80 mil euros i l'Ajuntament de Ribes els afrontarà amb fons propis.